Bon dia, ratolins i ratolines! Bé, avui m'he alçat un poc trist, perquè he tingut un malson, però ja estic curat. I sabeu per què? Pues molt fàcil, perquè he cridat a la màquina de les abraçades. Mireu, aquest és el seu conte, La màquina de les abraçades, de l'autor Scott Campbell. Que la màquina de les abraçades és un xiquet? Pues sí, i no necessita piles. Anem en el conte? Anem. Au! Som-hi! Soc la màquina de les abraçades. Soc molt bo fent abraçades. Soc el que fa les millors abraçades. Ningú es pot resistir a una de les meues increïbles abraçades. Soc la màquina de les abraçades. Les meues abraçades calmen la gent, els aixequen els ànims, els fan tornar de tot bojos. Soc la màquina de les abraçades. Abraço tot el que veig. Mireu, un banc i una bústia. Ningú es pot escapar de la màquina de les abraçades. Inclús un arbre. Les meues abraçades fan que els grans se senten petit i que el petit se senti gran. Abraço coses toves, com una ovelleta, i coses dures, com una gran pedra. Coses quadrades, coses llargues, com una serp. Soc la màquina de les abraçades. Oh, necessites una abraçada? Jo crec que sí. Abraçada aconseguida. No hi ha res que la màquina de les abraçades no pugui abraçar. I jo què? Soc tan punxegut que no m'abraça mai ningú? Ahà! Ells ho perden. Oh! Jo? Segur que sóc massa grossa perquè em puguis abraçar. Massa grossa, diu? És clar que no! No pas per a la màquina de les abraçades! La gent se sol demanar què menja la màquina de les abraçades per tenir tanta energia. Què menja? Doncs bé, la resposta és pizza. A la màquina de les abraçades li encanta la pizza. Jo crec que li posa molt content, veritat? Passo a l'acció amb les piles carregades. Abraçada, abraçada als que juguen a futbol. Abraçada, abraçada al músic. Abraçada, abraçada, abraçada als xiquets que van passejant. Abraçada a la mestra. Abraçada als obrers. Abraçada, abraçada al jardiner. Abraçada a la iaia. Abraçada al carter. Abraçada, abraçada, abraçada al gosset. Abraçada a la xiqueta que passeja el gosset. Abraçada al que llitja que es conte. Ai. Buf! Quin dia d'abraçades més cansat. La màquina de les abraçades està esgotada. La màquina de les abraçades ja no pot abraçar més. Oh, i tant que pots abraçar la màquina de les abraçades. La màquina de les abraçades està sempre disponible. I conte contat, conte acabat. Bé, ja sabeu, si teniu un mal dia, podeu cridar a la màquina de les abraçades. O millor, amb un llibre com aquest, podeu convertir-vos vosaltres mateixos en la màquina de les abraçades de la vostra casa. Vinga, va, a què espereu per a donar abraçades? Bona nit, cresol, que ja és de nit.